La biblioteca angular és una reflexió sobre els espais de les biblioteques i el seu futur, estructurada en 3 apartats. Al primer, la biblioteca ciutadana, ens és presentada l'evolució dels edificis i els espais de les biblioteques fins a esdevenir l'anomenada biblioteca ubíqua, una biblioteca omnipresent i adaptable a les noves realitats. Una biblioteca que ha estat un instrument d'enginyeria social i que ha evolucionat cap a la virtualitat, amb tots els canvis que això provoca. El segon, la biblioteca com a espai, és el més extens i intenta oferir una panoràmica sobre el valor de l'espai físic de les biblioteques i de la seva evolució, sempre en el context de la virtualització que fa que la biblioteca esdevingui un espai híbrid, un espai de transició entre el món analògic i el món digital. Al tercer, la biblioteca sense llibres ens immergeix en el futur d'una biblioteca buida de llibres tal com la coneixem actualment i que s'ha de repensar totalment. S'hauran de repensar els possibles usos que es podria donar als espais, com construir i dissenyar aquests espais, quins serveis s'hi podrà oferir, com s'oferirà l'accés a la informació. En definitiva, quin serà el paper de les biblioteques i dels bibliotecaris en aquest futur de biblioteques sense llibres al qual sembla que ens condueix la digitalització de la informació. I com serà aquest futur? A l'epíleg trobem una possible resposta a la pregunta, amb un tipus de centre que ja s'ha posat en marxa i que podria ser el futur de les biblioteques. Aquesta és la visió de futur d'en Daniel Gil. Una visió de futur amb la qual podem estar d'acord o no, però que és una possibilitat atès el context actual. El que no podem obviar ni negar és que ens trobem en un moment de canvi, de transformació radical, fins i tot de la nostra professió. I hem d'estar preparats per enfrontar-nos-hi i guiar-la, perquè ningú no ho farà per nosaltres.